i la pèrdua de l'oportunitat històrica per a la seva biografia política de desmarcar-se de la corrupció. Li ho vam preguntar a la cara al senyor Fabra l'altre dia a la Diputació i li ho podem preguntar a Rajoy. De quins delits se té que acusar a Fabra perquè li doni el subidón de vergonya i de dignitat i se'n vagi a sa casa? No nosaltres, sinó el fiscal anticorrupció. A veure, o a Galícia. En Europa, quanta nostàlgia tenim dels polítics honrats, aquells que quan creuen les fronteres de l'honor i de la moral pública se'n van a sa casa. I no s'enfaden, com passa en Espanya i en la dreta espanyola i de Castelló, i no s'enfaden els polítics honrats compromesos en el seu poble i en els seus ciutadans. No s'enfaden quan hi ha una bona notícia, com és que ha baixat l'atur en Espanya. Acaba dient que las urnas no dictan sentencias. Es evidente, lo tenemos muy claro. Jorge nos lo dice constantemente. Ni abren ni cierran las puertas de la cárcel. Las urnas abren parlamentos y periodos legislativos donde se dictan leyes que vinculan a todo el mundo, incluso a aquellos que quieren ser diferentes. Las leyes que no permiten ni han de permitir ni la corrupción ni que campen toda suerte de pícaros y ampones de guante blanco que tenemos en este territorio. Juan Fernando. No deixem que interpreten el resultat electoral com una indemnització per als seus comptes pendents respecte a la justícia i la moral. Que no interpreten el resultat com un salvoconducte per a continuar desafiant la dignitat i la decència pública. Entre altres coses perquè no ens deixarem guanyar, perquè anem a guanyar el dia 7. Pase lo que pase el dia 7, ni un pas enrere en la nostra lluita contra la corrupció i per la